Moltes gràcies, tercer. Ho heu fet molt bé. Els nens i les nenes de quart ens cantaran dues boniques cançons. La primera es titula Voldria passar un Nadal com cal i es tracta d'una cançó amb molt de ritme que ens parla una mica que no cal fer excessos per Nadal, sinó procurar que l'espírit nadalenc duri tot l'any. Esperem que us agradi, ja que ho fa molt bé. Quan arriba Nadal, el carrer ja s'omple de llum i a les cases arbres ja. Jo em preguntava per què quan una tant menjar, ara vinc i ben farcit de les ovelles de l'entre abans. Podria passar un Nadal com cal, cada dia sigui especial. Podria passar un Nadal com cal, una abraçada duri tot l'any. Jo em preguntava per què, quan arriba Nadal, a la taula no hi falta ningú i sopa i cigrans. Jo em preguntava per què, quan arriba el perdó, si escriuen en una ciutat que aquest any sigui el millor. Podria passar un Nadal com cal, cada dia sigui especial. Podria passar un Nadal com cal,